Molt bones, sistèmics. Tornem a trobar-nos per resoldre un nou problema de física. Aquesta vegada, imitant els superherois, volem saber les tensions que aguantaran aquestes cordes per suportar aquest pes d'aquest enorme ratpenat de 2 quilograms. Abans de saber com resoldre-ho, no us oblideu, doneu-li el like, subscriviu-vos al nostre canal i anem a veure la tensió de les cordes. Molt bé. Per començar tots aquests problemes de dinàmica, la primera cosa que ens cal fer és descomposar les forces. Llavors, primer de tot hem de pensar quines forces tenim aquí corrents. La primera i bàsica és la del pes. Aquest bitxo que tenim penjat d'aquí, aquest ratpenat, té una massa i per tant generarà un pes per l'atracció de la gravetat. I no cau, s'aguanta, perquè tenim dues cordes que ens estan generant una certa tensió. Com aquestes cordes estan tensionades, el que faran és suportar, i el que no fa el cos és bascular, perquè justament estan tensionades. Si haguessin de bascular, una de les dues no bastaria. Si tenim tot això, el que veiem és que hem de descomposar les forces de tensió en les dues components, en la component I i la component X, que són els eixos típics i tòpics que tenim de tota la vida, l'eix Y vertical i l'eix X horitzontal. Com veiem, la nostra força, a l'hora de treballar amb aquests angles, la força 1, ens està donant un angle estrany, que és aquest 150. Si jo vull treballar amb aquest angle de 150, a mi no em surt fàcilment el meu triangle rectangle. Llavors, el que ens hem de treballar justament és amb el seu suplementari, que és el de 30. Recordeu, una línia horitzontal té un angle de 180, per tant, si un fa 150, fins a l'altre costat de l'eix de les X tindrem que fa 30. També és el tema aquest de quan es creuen dues línies i els angles són iguals, d'acord? I ens tenim que la component X del meu vector i la component Y estaran depenent dels sinus i cosinus de 30, que això no varia, que el sinus i el cosinus seguiran estant relacionats amb l'eix de les X, cosinus, i amb l'eix de les Y, el sinus. Per tant, la component X de la tensió serà T1 per cosinus de 30 i la component I d'aquesta tensió serà T1 per sinus de 30. Si fem el mateix per la tensió 2, aquí ja veiem que no tenim aquest problema amb els angles. Ens l'han donat com ens agrada, com el que toca. Llavors ja podem fer els càlculs directament. Descomposem amb dos factors, o sigui, tornem a descomposar amb la component X i la component Y. I òbviament ens tornarà a quedar aquest component X relacionat amb el cosinus i la component Y relacionada amb el sinus. Quina peculiaritat tenim? Home, que els angles són diferents. Hem vist que un és de 30, que l'altre és de 20, i això ja ens està dient que les tensions no podran ser iguals perquè els angles són diferents. Llavors la component X serà T2 pel cosinus de 30, però com ha d'anar amb el sentit contrari que T1, nosaltres ja escollim el signe i ja li posem aquest negatiu, perquè a l'hora de fer el sumatori de forces igualat a massa per acceleració ja ens haurem barallat amb els nostres sistemes de referència i ho tindrem tot com toca. Si per altra banda no tenim ganes de fer això, ho haurem de rumiar a posteriori. En un moment o altre ho haurem de rumiar-ho. Molt bé. La component I sí que és positiva perquè segueix anant cap amunt. Compte amb això, la component negativa, la única que és, la tenim és el T2. Què passa amb el pes? Home, el pes ja hem dit que no té una component X, només tenim la força I, i aquest sí que serà negatiu. Amb el nostre sistema de referència, si hem escollit tot el que va cap amunt positiu, el que ha d'anar en sentit contrari ha de ser negatiu. Molt bé, doncs ja tenim les nostres equacions, les nostres forces descomposades i separades per eixos. Ara anem a veure què tenim en cada eix, i en cada un d'aquests eixos aplicarem la segona llei de Newton, que ens diu que el sumatori de forces és igual a la massa per l'acceleració. I com veiem que aquest ratpenat està quiet, sabrem tota l'estona que l'acceleració en cada un d'aquests sistemes serà 0, tant per a l'eix de les X com per l'eix de les Y. Com serà 0, això ens permetrà igualar equacions. Què tenim en l'eix de les X? Tenim només les dues tensions. Recordem la T1X i la T2X. I una d'elles és negativa, per això ens pot donar 0. Si una de les dues no fos negativa, tindríem un sumatori i seria impossible que ens donés 0.
Si, torno a insistir, si nosaltres no hem rumiat això, aquí haurem de decidir que una de les dues és negatives. Nosaltres som molt clàssics, el que va a l'esquerra negatiu, el que va a la dreta positiu. I aquí tenim la primera equació i veiem que tenim dues incògnites, T1 i T2. Clar, si jo tinc dues incògnites i tinc una equació, això per mi és irresoluble. Què necessitarem? Què ens cal aquí? Una segona equació. Per sort tenim el segon eix, aquest eix de les is, i anem a veure què passa. Doncs tindrem sumant les tensions i restant el pes, perquè hem vist que de nou només tenim com a component i del pes, la component i del pes és l'única component que té el pes. I de nou, aquest ratpenat no està botant amunt i avall, per tant, el sumatori, aplicant la segona llei, el sumatori de forces ha de donar 0, no hi ha desplaçament, està en repòs i en equilibri. De nou, fixeu-vos, aquí les dues tensions seran positives i l'únic que serà negatiu és el pes. El pes, que sí que sabem què val la gravetat, sabem què val la massa. Repetim incògnites, la tensió 1 i la tensió 2, però ja tenim dues equacions. Com tenim dues equacions i dues incògnites, ja podem resoldre això en forma de sistema. No ens compliquem l'existència, si us plau. Ja veieu que amb una tenim només incògnites, aquests sinus de 20 i cosinus o el que sigui, aquests cosinus de 30 i cosinus de 20 són números, nosaltres no els calcularem, treballarem amb ells, però ja no hi ha cap valor independent o cap terme independent. Per tant, aïllarem en l'eix de les x, substituirem en l'eix de les y. Qualsevol altra cosa ens posarà distributives i ens donarà algun problema per aquí. Si aïllem T1 en l'eix de les x, ens quedarà finalment que serà igual a T2 per cosinus de 20 entre cosinus de 30. Recordem, àlgebra bàsica, però si està restant, a l'altre costat ha de passar sumant. Vull dir, no estem fent res que no sapigueu fer des de segon d'ESO. Un cop tinc això, anem a substituir en l'eix de les is. Allà on tinc la tensió 1, jo escriuré aquesta equivalència, aquest tensió 2 per cosinus de 20 entre cosinus de 30. Com veiem, aquí ens quedaria justament una divisió, o sigui, substitueixo per una fracció, però farem un petit truc per evitar-nos fer un mínim comú múltiple i aquestes coses tan farragoses. També és cert que podríem calcular el resultat i treballar amb els números. És una cosa que no recomanem fermament, us animem a que treballeu amb les expressions escrites, per dir-ho així, no numèriques, i ens acostumem a treballar. Això és una cosa que acabareu agraint. Fixem-nos, què ens queda ara? Aquest sinus de 30 partit per aquest cosinus de 30, això justament és la tangent de 30. I de cop i volta hem perdut de vista ja les nostres fraccions si fem tranquil·lament aquest canvi i podem agrupar sense més inconvenients. Què hauríem de fer ara? Home, doncs per agrupar incògnites i ens quedaran aquests números que són aquestes raons trigonomètriques però que no ens ha d'agafar cap mal de panxa, i el pes l'enviarem a l'altra banda sumant. I un cop tenim això, senzillament enviem a dividir el coeficient de T2, que aquest el tenim aquí a la dreta, l'hem deixat en forma de distributiva, que no us agafi aquí algun problema. Un cop això, en sèrio, de debò, són apretar 4 botons de calculadora. No heu de tenir problemes. Aquí ja hem fet tota la feina. Per tant, substituïm, calculem, i això ens acaba donant que són 22,15. Els que voleu fer-ho tot directament, jo no us recomanaria. És que heu de treballar també amb un parèntesis directament amb la calculadora per posar aquest denominador, que tenim una suma. Aneu en compte amb això, senzillament. Un cop tenim això, ja hem trobat què val el terme la tensió 2, doncs anem allà on hem aïllat i trobem la tensió 1, senzillament substituint, que és el que hem estat fent sempre des que heu après a resoldre sistemes d'equacions. Un cop tinc el resultat, vaig a l'original, a la primera que he aïllat, substitueixo per trobar la meva tensió 1. Més que res, que està ja aïllada, per tant ens estalviem una bona feinada.
I un cop fem això, substituïm, ens acaba donant que la tensió U val 24,04 newtons, òbviament. Molt bé, sistèmics. Hem estat veient com resoldre això i sempre fem els mateixos passos. Tenim les nostres forces, les descomposem amb els dos eixos cada una d'elles. Aquí ja ens hem estalviat una mica descomposar P i X perquè ja sabem que serà 0, no tenim un pes que vagi per paral·lel a la superfície. I igualem, per a l'eix X tenim les dues tensions, per a l'eix Y tenim les dues tensions i el pes. I tenim un sistema, dos incògnites, dues equacions, que això és el que busquem. Per tant, aïllem una de les dues, nosaltres hem escollit T1, substituïm a la segona equació en l'eix de les Is, trobem T2 i podem aïllar el seu valor. Un cop tenim T2 ja podem trobar el que seria la tensió U. I com diu el mestre, recordeu, siempre petoneusa, nunca cateto.